Bona nit, som l'acordada del Joan i el Jordi. El Jordi ja fa estona que fan ones, i això que són les 11, però bueno. Aquí baix tenim els del Gerro, aquí darrere ja ens ho tapa la boira, però hi ha els de l'agulla del timbaler. I nosaltres estem a la tisora, que hem pujat per la Torres Nubiola. I res, i ara estem aquí, que em sembla que ens han deixat el cim més estret que hi havia. I tenim aquí el fanalet.